Què fas encara aquí? T'estàs posant melancòlic de nou? Va, Garbo, que hem d'anar a gravar el vídeo, t'estem esperant. Hola. No t'estic veient la cara, però vale. El meu primer dia a la Pompeu. Pues el primer dia estàs nerviosit. Porque no la vols cagar. Mi primer día exactamente no lo recuerdo porque fue hace 10 años. Recuerdo que empecé a caminar por Diagonal y vi la Pompeu. Vale, ¿dónde voy? Trobar les classes a vegades és difícil. El 40.130. Aquesta nomenclatura que tenen per les classes. Uno no entiende nada. Quin edifici és? 40, 20? És que ja viu com una S. Passadís, passadís, no trobo l'aula, no trobo l'aula. Si és el piso número 2, és el 1. No sé qui s'ho va inventar. No va fer bé una feina. Si jo hagués de definir la Pompeu en una paraula... Crec que ambiciosa. Productivitat. Creixement. Coneixement. Proximitat. Família. Jo m'he sentit molt acompanyada i molt segura en un ambient molt familiar i molt conegut per mi. Diferent. Constància. Estricta. Jo crec que estudiar a Pompeu és frenètic. És el ritme Pompeu. Un día normal en la universidad, siempre a las 8 de la mañana puntual sonaba el rugido del león en el zoológico. Vas a clase, surts, fas un café. No m'afecta, A mi no m'afecta la cafeína. I el sol comença ja a tocar a la plaça Gutenberg. Veus gent allà, rebent tot el sol, que dic, però què fas? La portes el tapé de dinar. Va, anem a fer el café. Fas una estona a la biblioteca. Siempre estaba llena, porque en la universidad siempre se estudia. Un café a la biblio. Tornes a anar a classe. Tindràs un seminari just a l'acabar de classe. M'encanta el café. Canses, però necessito café. Jo a la que acabo la classe, a casa o... Tres cafés al dia. El dia a dia és meravellós. Café a muerte. Cal prendre'm cura, cal prendre'm cura. En los 10 años que llevo yo en la Pompeu se puede decir que he hecho dos Erasmus. Elegí además el sitio al que fui a hacer Erasmus, a Bonn, por un criterio súper académico, que era lo bonita que era la universidad. Yo dije, esa. Vaig estar d'Erasmus a Estambul, a Turquia. Newcastle, que està a Anglaterra. Zúrich. I en el Líbano, en Beirut. Tübingen, Alemanya. Vaig marxar d'Erasmus a Amsterdam. Què vas dir, estudiar a Amsterdam? Si allà no s'estudies res. Vas ser una persona i tornes ser una altra, no només perquè acabis mort de tanta festa. A Pompeu sap fer unes quantes coses. Jo crec que les festes és de les coses que sap fer millor. És que les ferres de la Pompeu estan molt bé. Bio-Halloween, bio-fake Christmas, la bio-esquiada, bio-gala. La ferra de novatos, la ferra de fi de curs. Bio-final de segon trimestre, bio-final de curs. Tothom hi va, tothom hi va. Bio-fin de tardor i el bio-fin de l'estiu. La festa major de la Pompeu és lo más. És que saps què t'he de dir? Que el de Poblenou només hi he anat de festa. Home, jo crec que hi ha moltíssima rivalitat entre Poblenou i Ciutadella. Poblenou tot el que té és la plaça Gutenberg. I la xamanella? On està la nostra gespa? Festa de la Pompeu es fa a Poblenou. Perquè alguns s'havien d'adonar. Campus Mar definitivament és el millor. Tenim la platja. No es pot competir contra la platja. Però nosaltres tenim dues places, bar amb terrassa i sense. I perquè té una biblioteca com Hogwarts. Tin, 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 tin. La biblioteca más hermosa que he visto en mi vida. Le tomaba fotos, se las mandaba a mis papás y mis papás, ¿qué es esta locura? ¡Qué belleza! ¿On he passat més hores? A classe. Entrava a classes buides per estar jo tranquil amb el mòbil mirant algun vídeo. Jo inclús he vist pel·lícules en un ordinador de professor. Aquí, si miro aquí em veus... Vale, hola a tots. És que no sé ni com començar, vaya rollo esto. El meu missatge per la promoció del 2020 és dir-vos a tots que són moments complicats. Claro, és que som la promoció coronavirus, llavors... El fet de ser la primera promoció en una festa de graduació online és... És horrorós. És horrorós. Què vols que et digui? Jo vull una graduació presencial. Ens va sentar molt malament, però al final la situació és la que és i t'has d'adaptar. Igual que ens estem adaptant per fer classes, doncs t'has d'adaptar. Amb el temps, crec que és una cosa que es podrà explicar, no? Qui ho pot dir? Qui pot dir que s'està graduant amb un confinament, amb una pandèmia? Els teus nits els explicaràs. Pues jo m'hi gradué online, perquè aquell any vam estar 3 mesos sense poder sortir de casa. Volem que se'ns recordi com la promoció confinada, però també la que va aconseguir acabar a passar de totes les coses que teníem en contra. Passes com un dol de... Ja no sóc estudiant, no? Ja m'estic tornant un adult. No, encara sóc alumni. El programa Alumni et dona moltes oportunitats. Al final ha estat 4 anys de la vida que se t'han quedat marcats. Està bé
continuar tenint un lligam i saber el que passa. Aquest espíritu d'unió, d'acompanyarisme, de soc a casa, no? Si em paguessin per estudiar, jo estudiaria sempre. A Pompeu passa a ser la teva vida. El que més trobaré a faltar seran els amics. Pues jo dic no, els amics no, perquè els amics els seguiré veient. Sento que s'acaben els 4 millors anys de la meva vida. Compañeros, lo hemos logrado. ¡Qué emoción! Los felicito a todos. No sé, quedó horrible. Wow. La pregunta, ¿com afrontes el futur? Sí, fot una por increïble. Ni màster ni res, perquè acabo ja fins aquí. Començar un doctorat? Diria que tinc totes les portes del món obertes. No hi ha res que ens pugui parar. Desitjo el millor i molts ànims. Que moltes gràcies per ser-hi sempre.